No dic perquè estan sortint els renovats. Xavi, nova victòria, porteria 0-9 i l'equip líder en solitari. Sí, al final l'important és que hem tornat a guanyar, que l'equip porta 10 jornades sense perdre i hem d'anar fent camí. Queda molt, ho vaig dir el dia 1, 42 jornades, una marató, i bueno, estem en bona disposició, tenim un partit menys que els perseguidors i això et dona un marge a sobre. O sigui, hem de tenir la tranquil·litat de que no ha estat el millor partit que hem fet aquesta temporada, però tot i així hem sapigut patir en moments i crec que a la primera part hem estat lo suficientment bé per anar amb un 2-0 tranquil·lament al resultat. Després sí que un resultat curt, amb 1-0, ells tenen l'opció d'intentar empatar i bueno, al final hem tingut la sort de que no ha passat així, que els rivals directes han punxat i nosaltres 3 puntets. No sé si has vist un partit que ha estat massa obert. Sí, al final l'1-0 et dona que hi ha moments que s'obre de més. Hi ha hagut una jugada estratègica que està pujat al porter, és jornada 27, crec, o 20 i pico, i puja el porter i tot a rematar. Bueno, crec que era massa obert per al resultat que hi havia, però hem d'intentar tancar-los abans els partits, els resultats, i no ha pogut ser, però bueno, tot així l'equip ha patit i ha sapigut patir per endur-se els 3 punts. Es parlava de l'inici dur d'aquesta segona volta, igual que la primera. No es comptava massa en els partits durs amb aquest del Granollers, però s'ha demostrat, i la taula de classificació no demostra, que el Granollers és un equip molt difícil i està ben classificat, i tant a l'anada com a la tornada ho ha posat les coses molt difícils. Sí, bueno, nosaltres sí que ho sabíem. Al final la gent potser veu Terrassa, veu Llagostera i es centra només en aquests. Nosaltres ens centrem en tot el que tenim. Sabíem que el Granollers seria un partit complicat, que és un equip que li agrada tenir la pilota, semblant al Terrassa, que són els equips que en moments se'ns complica una mica més perquè al final et fan que hagis de tirar endarrere, que hagis de defensar molt bé i bueno, sabíem que de la dificultat i el bo és que ho hem tornat a passar. Hem passat aquests 3 partits complicats amb nota i ara seguir la setmana que ve, el pròxim partit, intentar treure un altre cop els 3 punts, si podem allargar aquesta ratxa de 10 partits sense perdre, doncs allargar-la el màxim possible i a seguir, que no, al final són 3 punts també. I ara, si de per si són els partits complicats, 3 partits consecutius a fora. Sí, però al final l'equip nostre llegia una nota que deien que el Granollers era un dels equips millors fora de casa, crec que el millor era el Vilafranca amb 22 punts, 21 tenia l'Europa, tenia el Granollers, i nosaltres amb un partit menys que aquests teníem 20. O sigui, al final nosaltres crec que som sòlids tant a casa com a fora. Sí que és cert que a casa som més sòlids, també t'ho dona el camp, les dimensions, que estem acostumats a jugar, però som un equip que fora de casa no tenim problema. Estem demostrant que sabem guanyar a camps grans, petits, i si competim, al final crec que podem treure els 3 punts a tots els camps. Ara han sortit a parlar a l'Iaga i Eudal, que han renovat aquesta setmana. Sens dubte, bones notícies que el club pensi en el futur, encara que tingui tot en l'aire aquesta temporada encara. Sí, al final són 2 jugadors importants que ho estan fent molt bé, que crec que és una bona feina haver-los renovat ja, perquè així tant ells com el club estan tranquils de cara a anar planificant el futur. Crec que per mi és una molt bona notícia per un i per l'altre, per l'Adri, per l'Aliaga i per Eudal. I bueno, al final que no s'adormin, que s'ha de seguir, que està molt bé, que han renovat, però que apretin igual com estan apretant, que és el més important. Dins que avui l'Oscar ha fet un bon partit, què li ha faltat a la segona part per tenir una mica més d'opcions de fer gol, no? És a dir, sí que s'ha controlat, però no sé si ha faltat alguna cosa, massa conducció potser dels jugadors, no sé. Sí, al final estàvem a la segona part una mica massa llargs també, es trobaven molts espais al mig, crec que no hem sabut llegir del tot bé la defensa adelantada que feien ells, sobretot a la primera part, que era molt clara, que havíem de buscar els espais. Hem caigut infinitat de vegades en fora de joc, que no sé si són, no són. David Jiménez em deia quan l'he canviat, hi ha alguno que sí, però hi ha otros que no són. Bueno, al final el línia és el que aixeca el banderí i no sé si ho són o no, però al final si els piten és el que hi ha. El que havíem d'haver set una mica, tenir aquesta pausa, intentar entrar a la segona línia també, i la segona part està una mica més juntets i tenir molt clar que durant la setmana havíem treballat que tots els passes per dins haguessin set pèrdues, perquè ells tanquen bé a dins normalment i havíem d'intentar treure una mica a dins per ràpidament sortir per fora i allà 1 contra 1, els extrems amb els seus laterals, era on teníem la carn, allà havíem d'haver profunditzat una mica més, però bueno, l'equip rival també juga, ho fan bé, han fet un bon partit i nosaltres totes les dificultats l'hem tret.
Alguna qüestió més? Gràcies. Alguna pregunta més?